una despesa per la gent que assisteix o és gratis per a tothom que hi vagi allà? bueno, és un festival a la gorra. I la marca a la gorra <laughs> significa que eh, els músics no reben un caché per participar en el festival, sinó que a través d'aquesta interacció de música en públic i de cridar l'atenció, no? Eh, el públic dona a la gorra que tenen els músics, saps? Eh, doncs el que ell creu eh, ah, en guany estem parlant sobre que són les vacances més econòmiques que podem treure de venir mm -hmm. al bàsquers i participar a la gorra. Mm -hmm. No és un festival gratuït, sinó que és a la gorra. Es pot, mm -hmm. és una mica diferent el que trobem, per exemple, pel metro, pels carrers, en què trobem per el portal de l'Àngel, que... és una mica diferent el que estàs dient tu. Mm, sí, sí. sí. Mm. Mm, bàsicament, els grups que se mouen en el circuit bàsquer, a veure, El Basker Festival nace así, con este formato y este nombre, en, en Ferrara hace 23 años, eh, con este. Eh, le sigue el de Suiza, bueno, ahora hay un centenar en toda Europa. Eh, en España lo único que se hace es el de Barcelona, el, el que hacemos nosotros, este es el sexto año, la escena edición, y... Y claro, este tipo de, de bandas se va moviendo en todo el circuito básker Como no puede repetir más de dos años, quizás algunos años no participan en uno, pero participan en otros, pero son grupos que se mueven exclusivamente en este en este tipo de, de circuito y su formato es estrictamente callejero. Y los mismos programadores de los festivales van a otros festivales porque cada año aparece alguna novedad, aparece lo, a ver, algo lo más original, siempre se está en busca de lo más vistoso, lo más original, lo, lo mejor y realmente eh, la calidad que hay mm, puede perfectamente competir con las bandas que están en el circuito. ¿Cuál? Hay mucha originalidad, mucho, mucha, crea mucha creatividad. Durante unos seis años de cada artista, pues se casi un estilo de vida, ¿no? Darse una vuelta por toda Europa pues sí. claro. y conocerse <laughs> sí, cada sí. ciudad sí, sí. y vivir casi una semanita. en cada una. Uh, També en parlàveis de cooperació internacional, hablaves amb mi de contactos con Hispanoamérica. Miriam, què és això? Doncs tenim dos projectes. Tenim un projecte a Rosario que es diu Cineteatro Avenida que amb... és a dir, amb, amb intercanvi amb l'administració de Rosario hem habilitat a, a aquest teatre que estava com abandonat no? per convertir-lo en un centre cultural. I la Casa Amarilla està, ja et dic, amb intercanvi amb l'administració de Rosario, doncs, ajudant a habilitar per activitats culturals de diferents caires. Mm, ja està en funcionament. Mm. Mm -hmm. A, com, a nivell de funcionament, com funciona? És a dir, tenim equips de voluntaris, sobretot tot un seguit de professionals treballant com l'associació, si es pot participar... Com... Sí, bueno, la Casa Maria té dos formes eh, eh jurídiques. És una associació cultural, per on es fa la major part de, de les activitats, i és una fundació, que si bé encara no, no, si bé no, no comenzando. tiene sí está, sí está comenzando ya tiene la, la forma jurídica y tal y, y algunas actividades sobre todo lo, lo, lo que se hace en Costa Rica eh, se está haciendo intentando hacer a través de la, de la fundación es un proceso que lleva su tiempo pasar pero bueno en algunas actividades combina hacerlo como asociación y algunas como como fundación básicamente es por subvenciones y nos vamos acomodando a lo, al presupuesto que haya, se va acomodando los proyectos. Obviamente los proyectos tienen eh, tienen un, un principio, un fin, un momento de presentarse, una justificación, un tiempo para hacerse. Eh, en ese sentido, a nivel internacional, eh, nuestras actividades en Costa Rica son las que más continuidad van teniendo, porque hace ya dos años que van llegando profesionales, vamos cubriendo las necesidades que vemos en el, en el lugar, si bien desde aquí Costa Rica parece que no fuera un... Uno de los países más necesitados de Centroamérica tiene, tiene algunas particularidades eh, muy fuertes y, y, y mucha falencia a nivel artístico y lo está teniendo a nivel social. Y bueno, mmm, vamos enviando eh, profesionales, talleristas, gente que básicamente que va formando los formadores que están a un paso de, de dar clases. Uh -huh. o sea, pues no, no sirve de mucho ir a hacer 20 talleres, luego nos vamos y queda todo igual. Mm. Bueno, lo importante es que haya una solución de continuidad aún no estando nosotros a isla claro. mm. pero es que decir, por ejemplo una persona que vulgui participar, que tenga una idea per ejemplo, pot participar amb vosaltres directament o pots participar amb vosaltres el projecte o té que per, via, per, intentar via professional com pot entrar amb en vosaltres? Uh, bueno, la Casa Marilla es pot treballar totalment... Treballem des de diferents perspectives, no? Es pot treballar com a voluntari en qualsevol dels seus, mm. dels seus projectes, segons les afinitats personals que tingui cada persona, o, vull dir, estem molt receptius a rebre qualsevol tipus de proposta amb els nostres recursos, saps? el que ens interessa sempre és la finalitat, llavors trobar recursos per poder arribar a la nostra finalitat, que és a través dels processos creatius a eh, iniciar una mica el canvi, no? el canvi social, la integració i l'intercanvi, Vull dir, estem super receptius a rebre qualsevol proposta. Mm -hmm. Perquè, en termes generals, cal, cal fer molt en aquesta societat encara perquè la gent arribi a un nivell d'interès cultural adient encara. Molt. És que sembla que, anem, que estiguem en una societat de contradicció, no? Perquè el sistema capitalista ens aboca en una cosa i, i després és el que tu parlaves al principi, Manel, que ens deixem com la vida més personal, més emocional, apartada llavors doncs cal treballar cap a això i no sempre des d'una base vessant no sé, saps? A vegades se pensa ONG i es pensa en algú bohemi, en algú... No, és real totalment i estem treballant amb, aquest, amb les forces posades en aquesta direcció. Perquè jo, per exemple, veig que els nanos actualment, per exemple, potser que en el futur no s'ho mereixia, però els veig que participen molt. Per exemple, no parlen mateix d'anar a museus, d'anar a concerts. Eh? i Jo això ho veig amb el meu fill, no? perquè el meu fill exemple, sempre que ha cantat dintre l'auditori. M'ha sigut un dels artistes que ha cantat, perquè va fer una junta d'aquestes escoles, mm. i bueno, i en la nostra època no havia res de eh, tot això. No, no sortíem ni de l'escola. Mm. És a dir, anem que va millor en aquest aspecte. Sí, totalment. És a dir, jo crec que, però gràcies a aquestes petites accions que okay. anem fent tots cada dia, no?, per promoure la cultura, per promoure la participació, per la integració social, pel canvi... És a dir, tots, a poc a poc, jo crec que sí, que anem tirant positivament. Ara mateix veus que, que el Liceu, com pot ser que hi hagi només un Liceu per tota una ciutat, perquè hi tot un país com Catalunya? Quan mm. això tindria que estar, jo què sé, 10 Liceus que hi haguessin arreu...